Aquest matí ha tingut lloc el concurs Lactium, aquí a la Casa Ricard de Vic, amb l'objectiu de reconèixer la qualitat i el bon saber fer dels formatgers artesans catalans i també de posar en valor aquesta gran tasca que fan tant ramaders com formatgeries transformant la llet del nostre territori i oferint aquests productes tan bons. Al concurs hem comptat amb una gran participació, un total de 59 formatgeries que representen un 20% més que l'edició anterior, més de 220 formatges inscrits i més de 85 persones que han vingut a jutjar, a fer deliberació d'aquests productes. Aquest any hem recollit una demanda del sector i és que en aquelles categories més nombroses no només es dona un premi, un or, un Lactium d'or, sinó que hem afegit un Lactium de plata i en alguns casos fins i tot un Lactium de bronze. Per les formatgeries artesanes, tenir aquest reconeixement és molt important, primer perquè reconeix la seva feina, el seu treball de dia a dia i obre les portes també a l'hora de comercialitzar els seus productes. I són formatges ancestrals, catalans, que tenen caràcter, que tenen aquest component arcaic, que tenen aquest component de folk, que no són aquests formatges tan de poc, visca. Els 13 caps de taula que han participat al concurs escolliran el premi al millor formatge català Lactium Gastroteca 2022. 3, 2, 1, monedes al plat!